Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra C. En Carles, el cuiner, se'n va a pescar amb el seu cotxe de color carabassa. Pel camí xoca amb un camió ple de conills de corral. Arriba a la cala, carregat amb la canya de pescar i la capsa de cucs. Cau dins un clot i s'espanya els calçons. A la fi ha pescat, un cranc que li pessiga els cabells del cap. En Carles corre i crida de camí cap a casa. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra C. Cotxe, Cotxe, casa, casa, cuiner, cuiner, calçons, calçons, cavalls, cavalls, Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra C. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adéu!